La licitació del contracte de serveis d'arquitectura per a la redacció dels projectes de reordenació urbana i nous equipaments municipals de l'àrea del Carrilet ha estat publicada aquest dijous, dia 25 d'agost. Un projecte que té tres objectius de transformació molt clars. El primer és impulsar un projecte de transformació urbanística que permeti crear una nova centralitat al sud de la ciutat. Segon, un projecte que converteixi el Carrilet en un nou pol d'atracció i generi més activitat quotidiana a la zona. I tercera, una transformació urbana per potenciar aquesta zona. L'adjudicatari serà escollit a partir d'un concurs de projectes restringit. La sostenibilitat mediambiental, l'economia de la proposta i la creació d'un referent visual són alguns dels criteris que es valoraran. Els criteris definits al plec de condicions que ha fixat aquest govern i que estan ja en la proposta inicial, addicionant les consideracions de la ciutadania, que ara enumerava doncs, també la vicealcaldessa, del procés participatiu, poden quedar resumides en aquestes necessitats funcionals i que hauran de recollir aquestes propostes que rebrem en aquest concurs d'arquitectura. El procés de licitació té un cost previst de gairebé 1 milió d'euros. Malgrat tot, l'import final s'inclourà en partides plurianuals dels pressupostos dels anys 2024 i 2025. A causa de les dimensions del projecte, aquesta es desenvoluparà en tres fases. La fase 1, que és amb la que ens centrem en aquesta licitació que avui publiquem, consisteix en projectar el que anomenem, i que després us explicarà la regidora d'Urbanisme i Mobilitat, espais d'acollida i informació, ja veureu de què es tracta, espai de coordinació tècnica, sala polivalent, espai d'atenció personalitzada i la urbanització associada amb el seu espai per al mercat ambulant. I d'altra banda, també projectar part de l'espai de trobada, concretament l'espai de restauració i l'espai mercat, una part dels espais educatius i de creació i gran part dels espais de logística. Un espai de trobada, d'allotjament i d'atenció personalitzada són algunes de les instal·lacions contemplades al programa de necessitats funcionals. Aquesta ha tingut en compte la proposta inicial del govern de Reus i les aportacions de la ciutadania.